Oye, qui deu ser? Ja us imagineu qui podria ser aquest cavaller. Sant Jordi es va apropar cap al drac i cavalgant a l'Ot va anar contra la bestiassa. Sant Jordi! Sant Jordi ha arribat! Drac ferotge! Prepara't a morir! Ja n'hi ha prou de menjar-te la gent del poble! Ets un drac passat de moda! I van començar a lluitar. Per moments semblava que el drac esclafaria el poble Sant Jordi. Sant Jordi! Sant Jordi! És mort de veritat? Sí? S'ha mort, s'ha mort! M'has salvat la vida, però digues quin és el teu nom. El meu nom és Cavaller Jordi, princesa. Que ets valent, Jordi. Llavors, es va construir un meravellós. De la terra bruta amb la sang del drac, va començar a brotar un roser que va florir al costat amb tot de roses vermelles com la seva sang. Quina meravella! Goita que hi ha! Sant Jordi en va escollir una i la va donar a la princesa. Princesa, aquesta és la rosa de l'amor, de la pau i de la llibertat. És per tu i per tot el teu poble. Gràcies, Jordi. Gràcies, Jordi. Ets molt valent. Llavors, el rei que s'estava mirant tot des d'un costat es va apropar a Sant Jordi i li digué aquestes paraules. Cavaller Sant Jordi, us dono la mà de la meva filla i la meitat de les meves terres si us quedeu entre nosaltres. Oh, majestat, estic molt content que em dongueu la mà de la vostra filla. Però el meu destí no és aquest. No em puc casar amb la princesa, fermosa, bonica, preciosa. Però el meu destí
majestat, és anar a salvar els pobles de la terra, d'allà on hi ha dracs ferotges. Adéu! Gent del poble, nens i nenes, direu on. Estimeu-vos! I princesa, crieu el marit que més us convingui. Ho faré, Jordi! Visca Sant Jordi!